Bona nit. Fem aquesta darrera compareixença una miqueta més tard del previst, però l'escrutini ha estat més lent i les dades també han estat antigat més amb arribar. La participació total a Catalunya ha estat d'un 58,50%, per tant ha estat 3 punts i mig superior al 2011. Convergència i Unió amb un 21,50% i 3.311 regidors ha estat la força guanyadora a Catalunya. Esquerra Republicana amb un 16,39 i 2.374 regidors en segona posició. Partit Socialista amb 17,07 i 1.275 regidors. La CUP amb un 7,14% i 372 regidors. Entesa amb un 11,79%, 358 regidors. Partit Popular amb un 7,49%, 215 regidors. I Ciutadans amb un 7,44%, que corresponen a 176 regidors. Pel que fa referència al Consell General d'Aran, la participació al territori d'Aran ha estat d'un 70,04. Convergència Democràtica Aranesa, Partit Nacionalista Aranès, ha guanyat amb 7 consellers. El segueix Unitat d'Aran, Partit Socialista, Candidatura de Progrés, amb 5 consellers. I el Partit Renovador Arties Garós amb un conseller. Per terçons, la participació a Arties i Garós ha estat un 77,66%. Convergència Democràtica Aranesa, Partit Nacionalista Aranès, un conseller. I el Partit Renovador Arties Garós, un altre conseller. Castiero, amb una participació d'un 64,17%, Convergència Democràtica Aranesa, 2 consellers, Unitat d'Aran, 2 consellers. La Irisa, amb una participació d'un 74,48%, el conseller que li correspon és a Convergència Democràtica Aranesa. Marcatosa, amb un 75,24% de participació, el seu conseller correspon a Convergència Democràtica Aranesa, Partit Nacionalista Aranès. Pujoló, amb una participació d'un 65,89%, té un conseller per Convergència Democràtica Aranesa i un conseller per Unitat d'Aran, Partit Socialista Catalunya de Progrés. Quatre Llocs, amb una participació d'un 78,80%, Unitat d'Aran té 2 consellers, Convergència Democràtica Aranesa, un conseller. Pel que fa a la composició dels consells comarcals i amb dades del 96,72% escrutat, queda de la següent manera. L'Alt Camp, Convergència i Unió. Els diré la força política que ha obtingut més consellers comarcals. Alt Camp, Convergència i Unió. Alt Empordà, Convergència i Unió. Alt Penedès, Convergència i Unió. Alt Urgell, Convergència i Unió. Alta Ribagorça, Convergència i Unió. Anoia, Convergència i Unió. Bages, Convergència i Unió. Baix Camp, Convergència i Unió. Baix Ebre, Convergència i Unió. Baix Empordà, ja un empat entre Convergència i Unió i Acord Municipal. Baix Llobregat, candidatura de Progrés. Baix Penedès, Convergència i Unió. Barcelonès, hi ha un empat entre Entesa i candidatura de Progrés. Berguedà, Convergència i Unió. La Cerdanya, Convergència i Unió.
Conca de Barberà, Convergència i Unió. El Garraf, Convergència i Unió. Les Garrigues, Convergència i Unió. La Garrotxa, Convergència i Unió. El Gironès, Convergència i Unió. El Maresme, Acord Municipal i Convergència i Unió, empatada amb número de consellers. Moianès, Acord Municipal. El Montsià, també hi ha un empat entre Acord Municipal i Convergència i Unió. La Noguera, també un empat entre Convergència i Unió i Acord Municipal. Osona, també un empat entre Acord Municipal i Convergència i Unió. Pallars Jussà, Convergència i Unió. Pallars Sobirà, Convergència i Unió. Pla d'Urgell, Convergència i Unió. Pla de l'Estany, Convergència i Unió. Priorat, Convergència i Unió. Ribera d'Ebre, Convergència i Unió. Ripollès, Convergència i Unió. La Segarra, Convergència i Unió. Segrià, Convergència i Unió. La Selva, Convergència i Unió. El Solsonès, hi ha un empat entre Acord Municipal i Convergència i Unió. El Tarragonès, també hi ha un empat entre Candidatura de Progrés i Convergència i Unió. La Terra Alta, Convergència i Unió. L'Urgell, Convergència i Unió. Vallès Occidental, Candidatura de Progrés. I el Vallès Oriental, també, Candidatura de Progrés. Com els deia, aquestes són les dades amb el 96% escrutat. En tot cas, durant tota la nit s'aniran actualitzant les dades fins a obtenir el 100%. Ho poden vostès seguir a través del web locals2015.cat i, per tant, tot i que l'escrutini ha estat més lent del previst, aquesta nit s'anirà actualitzant per tal que demà disposem de totes les dades al 100%. Bona nit, moltes gràcies.